I avui, ja ho saben, és Sant Pau, dia central de la Festa Major d'hivern a Ribes. Ahir la cercavila infantil, la ballada de bastons o la cercavila de vigília eren algunes de les propostes. A Canal Blau els hem ofert aquest migdia en directe la baixada de Sant Pau, des de l'inici del camí fins a l'ermita, amb tots els balls populars. Enguany, a més, amb la possibilitat de viure aquesta baixada des de l'aire. Amb aquesta oportunitat magnífica que ens ofereixen els drons d'Hermes 10, hem pogut volar sobre l'ermita i tot el camí de la baixada per seguir aquesta jornada tan emocionant per als ribetans que arriba cada 25 de gener. Un dia que ha començat amb la matinal, l'anada, Sant Pau i l'ofici, per seguir després amb aquesta baixada que, com dèiem, els hem ofert en directe i que ens ha permès veure una perspectiva diferent d'aquesta festa tan singular de la comarca. Una estampa des de terra i des de l'aire d'aquesta cercavila fora de la trama urbana que transcorre per un camí de terra en els paratges del Camp Ribetà. El foc, els diables, dimonis, el drac, obrien el pas als gegants, als capis i als cabeçuts, al matxo vell i a tots els valls blancs de la cercavila, amb la participació de totes les colles de bastons. Unes imatges que els hem ofert en directe, com dèiem també, amb aquesta singularitat de les imatges aèries en una retransmissió en directe que podran recuperar també avui a partir de 11:15 de la nit. Ho podran també fer dissabte a les 11 del matí i diumenge a 11:15 de la nit. També estarà disponible, com totes les nostres retransmissions, al nostre web, a canalblau.cat.